el peu polidor. No sé si la coneixeu, val? Aquesta cançó, evidentment aquests nens encara són petits i no poden ballar una cançó com faria una gent gran, així que els tindreu a la falda fins ara i ja veureu que la cançó va anomenant parts del cos i es tracta que acaroneu la part del cos que diu la cançó, val? Simplement això, anar seguint la lletra i anar tocant aquella part que anomena la lletra, val? La cantem, us la sabeu aquesta? Ho teniu? Sí? Molt bé. La cantem vosaltres, si ens voleu acompanyar, ho podeu fer. Molt bé. Doncs això, la cantem nosaltres, si ens voleu acompanyar, ho podeu fer, evidentment, val? Sí? Margarida, peu polidor.
més acollit, adéu, quan diem adéu, adéu. I això és el que hem d'anar per aquest camí que hi ha per aquí, de terra. Ostres, què hi ha aquí al camí? Oh! Un escarbat! Un escarbat! No, hi ha escarbat, no! Hi ha un escarbat, hi ha dos escarbats! Dos escarbats! No, dos escarbats! Hi ha tres escarbats! Tres escarbats al mig del camí! Mare meva, tres escarbats de color verd i verd! Impressionant! No havíeu vist mai això? Jo crec que els hi hem de cantar una cançó d'aquests escarbats, I deixeu l'escarbat bum bum, sí. L'escarbat bum bum, aquesta és una cançó de falda, en la qual el nen o nena ha d'estar boca a sobre nostre, però al revés, la cara cap avall, i es tracta simplement que anem seguint el ritme de la cançó a la seva esquena. Al final de la cançó es fa una pregunta que és... Sí, bueno. Molt bé, perfecte. Molt bé aquests escarbats, Molt bé. Provem-ho? Sí? Escarbat, bum, bum, posa-hi-oli, escarbat, bum, bum, posa-hi-oli en el llum. Si en el llum no n'hi ha l'escalfeta, si en el llum no n'hi ha l'escalfeta, n'hi haurà. Escarbat, endevina qui t'ha picat? El Roger. El Roger? No. Doncs hi tornem. Escarbat, bum, bum, posa-hi-oli, escarbat, bum, bum, posa-hi-oli en el llum. Si en el llum no n'hi ha l'escalfeta, si en el llum no n'hi ha l'escalfeta, n'hi haurà. Escarbat, endevina qui t'ha picat? La Rosa. Sí, molt bé. Com veieu, la Rosa, al final de la cançó pregunta escarbat, endevina qui ha picat. Aleshores aquí hi ha diferents variants, val? Si el nen és petit, simplement fem un cop una mica més fort, suau, però una mica més fort que els que feien fins ara. Si el nen és més gran, es pot fer un joc, que també té moltes variants. Es pot fer un cop al nen i el nen ha d'endevinar qui de la sala ha estat el que li ha picat el cop final, o també podem picar-ho amb un sol dit, fer així, i el nen ha d'endevinar amb quin dit i a què pica, val? Però això per nens potser com ells, com la Judit, val? Els petits simplement se li fa... Sí? La repetim una altra vegada? Sí, us ve de gust? Vinga, som-hi. Escarbat,